Benvinguts a l'edició de novembre de Xoc Esportiu. Abans de començar, volia dir-vos que aquest mateix dijous, dia 30 de novembre, a les 7 de la vesprada, en l'Espai d'Art Metropolità de Torrent, es celebrarà la Gala de l'Esport, on es lliuraran els premis als millors equips i esportistes de la localitat. Com diu el concejal d'Esports, Guillermo Alonso del Real, Torrent és una promotora d'esport i d'esportistes, i no es cansarà de ser-ho. Al programa d'avui, ja centrem en les entrevistes, tindrem a dos germans que estan acaparant totes les portades al món de l'esport. Anem a parlar de handball, amb Héctor i amb Carlos. A més, tindrem a Tyson, que vindrà a parlar-nos de boxa. Ojo, a Carlos Alberto García Lara, més conegut com Carlos Alberto Tyson, al món de la boxa. I en especial me fa molta il·lusió parlar d'aquest nou esport a este programa. Dic nou esport perquè mai l'havien tingut al programa. Així que no se podeu perdre ni això ni el que vindrà després, que és la tertúlia on anem a parlar de tota l'actualitat de la Lliga Espanyola, a més del València i, com no, del nostre Torrent. Així que no se ho podeu perdre. Arranca Xoc Esportiu. Comencem la nostra secció d'entrevistes amb dos germans torrentins que estan acaparant totes les portades esportives. I és que el handball està de moda a Torrent gràcies a Héctor i Carlos Martín de Bolaños Ruiz. Héctor, Carlos, com esteu? Muy bien, molt bé, la verdad. ¿Teniu ganes de vindre així a Xoc Esportiu? Sí, ¿por qué no? A hacer una entrevista y demás. Sí, a probar. Abans de començar la entrevista, vaig a llegir un poquet el vostre currículum, perquè, clar, no és fàcil memoritzar-lo, eh? A veure, Héctor Martín de Bolaños Ruiz, 14 anys, categoria cadet, eh? Sí. Si hi ha algo que no ho dic bé, m'ho corregiu. Campeón autonómico infantil de 2023, campeón de España infantil con la selección valenciana 2023, medalla de bronce campeonato de España cadete de clubes 2023, seleccionado jornadas de tecnificación selección española febrero y septiembre de 2023 y actualmente preseleccionado por la selección valenciana cadete para el campeonato de España que se celebra en enero de 2024. Eso es el currículum del menor, ¿eh? Ojo, 14 años. Sí. Vamos con Carlos, 16 años, categoría juvenil, y es campeón autonómico infantil en 2021, campeón autonómico cadete 2022, también campeón autonómico cadete en 2023. Pero es que además, campeón de España clubes infantil 2021, medalla de bronce campeonato de España clubes cadete 2023, campeón de España cadete con la selección valenciana 2023, ojo, internacional con la selección española en 17 ocasiones, ahí es nada, y 40 goles con la selección. ¿40? Esos son mis datos. ¿Son muchos? Hombre, sí. La verdad, yo no sabía que iba a tantos. Los dejamos. Ah, ¿no lo sabías? Pues llevas 40 goles. Y además, campeón de Europa sub-17 en 2023. Actualmente, como tu hermano, preseleccionado por la selección valenciana juvenil para el campeonato de España que se celebra en enero de 2024. Chicos, chics, amb aquest currículum, com se sent tu? Carlos, ¿com te sents? Bueno, yo muy, muy orgulloso, la verdad. Y nada, muy bien. Sinceramente, cuando la gente me... No me suelen hablar de los logros y demás, pero cuando los escucho, me sigo impactando porque es una bestialidad el poco tiempo que llevo jugando y todo lo que estoy consiguiendo. Es que, claro, es una carrera meteòrica, poquets anys que teniu. Héctor, tu com te sents? Yo... Quan te diuen tot això que has fet en tan poquet de temps? Yo, pues, a ver, a veces no lo analizas y no lo piensas en frío, pero cuando lo lees, lo escuchas o te paras a pensarlo, ves la grandeza que tiene y te impacta. Te enorgullece y te impacta a la vez. Vos veig molt preparats, eh? Per a fer una entrevista aixina, eh? Us veig molt preparats. És no la primera que feu, veritat? Ni moltíssimo menys. No. En el currículum que teniu. He vist vídeos, alguns vídeos a YouTube també, eh? Vostres. O sigui, que no la primera que feu. Molt bé. No. Quan començareu al món del handball? Jo comencé con 6 anys aquí en el club de Torrent, al Balonmano Torrent.
Y bueno, estuve mucho tiempo allí hasta primer año de Alevín, que es quinto de primaria. Sí. Así, bien nada, pues... Nou anys. Y entonces, cuando acabé aquí en el club Balonmano Torrent, fui a Mislata. Y pues nada, hasta la fecha sigo allí y sigo trabajando con el equipo allí y nada. Pero es que no coneguen un poquet, no estiguen dins del món del handball, ¿per qué canvieu Torrent per Mislata? Bueno, ¿Mislata té una molt bona escola de handball? Sí, Mislata tiene muy buen equipo y sinceramente el problema que tuvimos aquí es que pues no había equipo para nosotros. Uh-huh. En cuanto no había gente, casi, en cuanto apenas. Y yo conocía, porque iba a los campus de Mislata, de uh-huh. allí, y conocía gente. Y pues nada, tomamos la decisión de ir para allá. Molt bé. Jo suposo que tu també a la mateixa edat, no? Més o menys. El mismo camino, los mismos amigos en el campus, lo mismo prácticamente, sí. Les categories són diferents perquè se lleveu dos anys, sí. Aleshores no arriba a ser la mateixa categoria, entenc. No. D'on venen aquestes arrels del handball? Vull dir, vosaltres es vau... Un dia va dir, mira, m'ha dicho ara handball, o és que teniu referents en la família? Sí. Nos viene de sangre. Uh-huh. Mi padre jugaba balonmano, mi madre jugaba balonmano. Nosotros cuando nacimos ya no jugaban, pero sí que veíamos también a mi tío jugar a balonmano. Uh-huh. Yo veía a mi hermano como cuando yo no podía jugar, pero él se jugaba y yo veía que jugaba balonmano y me gustaba. Uh-huh. Y pues al final vas hilando, te va gustando, le vas teniendo un amor propio y lo practicas y te gusta. Molt bé, aleshores ve de família, això. Sí. No és qüestió de dir, no, és que llavors futbol, bàsquet, handball, no. No. És que els meus pares sí. juguen els dos. Sí, van sí. jugar... Uau. I heu superat els pares? Sí. Sí, sí veritat? Sí. Molt bé. Heu parlat del club de Mislata, club handball de Mislata. Esteu a gust allí? Sí. Què ens podeu dir, què ens podeu contar? Pues bueno, és un muy buen club. Que tiene muy, muy buena cantera, trabaja mucho el balonmano de base uh-huh. de allí. A mí me acogieron muy bien, tanto a mí como a mi hermano, y estamos muy cómodos allí. Heu anat a la selecció espanyola. Quina és la vostra sensació? O sea, què sent tu quan va a representar el seu país? Bueno, yo he tenido el lujo, la suerte de poder jugar un partidos internacionales y para mí el momento más duro, más complicado que viví fue el estar ahí con el himno diciendo, es como que ya cambias el chip ya y dices, esto va en serio. ¿Esto va en serio? Sí. ¿Soy un esportista de élite? Sí. Ya no he jugado aquí en el club del pueblo ni nada, ya... Son palabras mayores. Sí. Muy bien. ¿A tu t'agradaria seguir els passos del teu germà o penses superar-lo? Pense superar-lo, però... A veure... Sus passos són, per a mi, jo crec que és mi primer referente, la persona que primer me fijo en por lo bien que lo hace, por lo bien que lo está haciendo y seguro por lo bien que lo hará. Pero yo me considero ambicioso y si se puede hacer mejor o superar, siempre hay que ir a más. Vos trobe molt maurs. Per a l'edat que teniu, 14 i 16, vos trobeu, les respostes que doneu són molt maures. Ixa resposta m'ha agradat molt. I ara, la pregunta que anava a fer-vos, quin és el vostre referent al món del professionalisme, en el món del handball? El teu quin és? En qui te fixes? A qui t'agradaria aparèixer? Bueno, al fin y al cabo el balonmano se juega por posiciones. Siempre tienes un referente en cuanto a tu posición. Para mí, por ejemplo, cuando vienen entrenadores de gran calidad o algo, yo para mí mi referente siempre ha sido Aitor Ariño, jugador del Fútbol Club Barcelona actualmente, y para mí ha sido un referente en el que me he fijado porque se asimila mucho a la manera en la que yo juego, a la hora de defender y a la hora de atacar. ¿Y tú? A mí siempre me ha gustado mucho cómo juega un jugador croata que se llama Lukas Indrić. Pero ahora también me está gustando mucho cómo juega y me estoy enamorando de Domen Makuč, también un central del Barça que ahora mismo está lesionado, pero que me gusta mucho su forma de jugar y cómo juega. Que es muy completo. Sí.
Molt bé. M'ha agradat molt, a mi, si fos la tu, me plenaria d'orgull el que ha dit el teu germà, sí. que tu eres un referent per a ell. Jugueu en posicions diferents, entenc? Quina sí. és la teva posició? La meva és extremo izquierdo. Uh-huh. I la teva defensa, havies comentat. No, yo soy central, pero el que manda jugadas, el que dirige, qué se va a hacer en este momento del partido, más el que controla el tiempo. Un poco la cabeza del ataque. Como el base del básquet. Exacto. Sí. Molt bé, molt bé. ¿Heu canviat alguna volta de posició? ¿Algun entrenador vos ha canviat de posició? Us ha dit, no, pues ara no vas a jugar d'extrema esquerra o de central, vas a jugar en una altra posició diferent. No, es que la verdad... cuando estás en el balonmano base es como que no hay posición, es un poco así como al libre albedrío que haces y nada, pero a medida que vas subiendo categoría ya sí que te ponen en cierta posición. A mí me pusieron ahí y hasta ahí me he quedado. No he tenido cambio. De... A mí actualmente con la selección valenciana sé que estoy entrando también un poco de extremo izquierdo. Uh-huh. Estoy a gusto adaptándome un poco e intentando mirar lo que hace él para intentar copiarlo también. Pero normalmente sí que juego de central. Molt bé. Ara us vaig a llançar una sèrie de preguntes i vull que me contesteu ràpidament, perquè se'ns està acabant el temps. Què significa per a tu el handball? En la teua vida, què significa? Una forma de vida que si no estuviera, yo creo que no sería la persona que soy. Molt bé. Sí, yo coincido con mi hermano un estilo de vida al balonmano. Muy bien, un estilo de vida al que esteu enganchats, ¿no? Y ya no se puede desprendre mai en la vida. ¿Cuántas veces entreneu a la semana? Pues yo actualmente, 3, 4, 5, y si hay entrenamiento valenciano 6 y un partido. 5 veces, 5 o 6 y el partido. O sea, prácticamente todos los días de la semana. Sí, básicamente. Yo descanso los jueves. Wow. ¿Y tú? Yo 3, si hay convocatoria con la selección valenciana 4, más el partido. Wow, 5 y 7. ¿Y cómo dugueu això? ¿Cómo patineu això amb els estudis? Perquè esteu estudiant. Bueno, es duro, la verdad, porque tienes que sacar tiempo de donde sea. Pero bueno, si quieres algo, requiere su sacrificio y pues tienes que luchar por ello. A més, sabeu que el vostre camí és ser esportistes d'èlit. A més, tu ja saps que eres esportista d'èlit perquè estàs en un institut on estàs cursant batxiller, que sols estan esportistes d'èlit. Sí. Creieu que mereix la pena tant de sacrifici? Sí, ¿por qué no? Yo pienso que al final, si te gusta de verdad, si lo amas de verdad, sacrificio, por mucho que te cueste, por mucho que dudes, si lo valoras, te tienes que sacrificar. Molt bé. Sols faltava que me diguereu ara, no mereix la pena. Molt bé, xics. I com duen els vostres pares, això? Perquè, clar, té que ser complicat, no?, per als pares, que els seus fills... Una, que sempre estiguen afaenats, que no puguen disfrutar de vosaltres tot el que volgueren, i una altra, perquè entenc que el vostre papà tindrà que fer molts viatges per a dur-vos, sí. O la vostra mamà... Sí, ellos... Però també ellos, des del primer minuto, nos hemos sentido apoyados... por los dos, uh-huh. Y pues ellos viven un poco al máximo con nosotros, pero también disfrutan de todos los logros que has citado antes, y ellos también disfrutan. Por supuesto, también ellos venen también de jugar a handball y saben el que, sí. que es eso. Molt bé, esta ya es la última. ¿Vos agradaría en un futur jugar junts? En el mateix equip, vull dir. Sí, a mí sí. Ella lo ha pensado, ¿eh? Carlos se lo ha pensado. No, simplemente que ya hemos coincidido en algún sí, equipo porque sí que... a él sí que le han subido de categoría con mi equipo. Sí. Por la temporada pasada, el Campeonato de España quedamos bronce, uh-huh. Él estaba con mi equipo. Entonces hemos tenido como el placer de... El lujo justo. De jugar juntos. Pero... En cuanto a categoría senior más adelante, pues sí, ¿por qué no? Sí, a mí me gustaría. Molt bé. Tu has jugat fora, a l'estranger. Sí. Representant d'Espanya, Final Four. Com t'has sentit ahir? O sea, explica'ns a nosaltres, i en això ja acabem, com se sent tu representant d'Espanya fora d'Espanya? És una sensació molt bona, però al mateix temps és molt dura. Uh-huh.
Porque allí tú lo ves desde fuera y dices, ¡guau, qué guay, a mí también me gustaría! Pero es duro, ¿eh? Es muy duro estar allí fuera, tu familia lejos. Son situaciones muy distintas a las que hay aquí en España. Y es duro, pero sí, tiene su mérito y su recompensa el estar allí, porque te pones a pensar, piensas toda la gente que juega balonmano igual que tú, y que tú estás representándoles a ellos y a todos los demás. Entonces, es un sentimiento muy, muy bonito. Qué bé, qué bé. Xics, teniu algú que vos parle en la selecció espanyola que vos diga, teniu algun psicòleg o alguna espècie de psicòleg que vos guia un boquet i si esteu de baixó vos puja l'ànim i tot, no? Sí, hay un AI se llama, que sí que siempre, que cuando estamos ahí en las concentraciones, dice que si queremos hablar con él de un tema o algo, que llamemos a su puerta de la habitación o que le escribamos, y siempre nos apoya al máximo para intentar llevar las emociones. Sí, allí en la selección no nos falta de nada. De res. Quina importància té que n'hi hagi algú que vos puga amoblar un poquet el cap quan necessites ajuda, eh? Sí. Per a l'esport és fonamental, bueno, per a tots els aspectes de la vida, però no sé què en aquest cas per a l'esport, i a més, enfocats en l'elit, perquè no és el mateix, a lo millor, un club local, que el cap de setmana te'n vas i desconnectes un poquet, que l'elit, que sempre teniu l'afant de superació. Me van a matar, però vull una més, i en això, ràpid, eh? Quin és el teu objectiu? A llarg plaç. Objectiu? Yo creo que jugar, bueno, así, en la Liga Sobal, que es la liga máxima aquí de España, o si no, irme al extranjero a jugar, y si puede ser, ya algo increíble, sería jugar Europa League. Europa League. Sí, algún equipo que juegue Europa League. Muy bien. ¿Y para así? Yo, pues... me gustaría dedicarme, poder tener ese seguro de saber que el balonmano siempre va a estar ahí, de poder llegar lo máximo posible, o a lo mejor a jugar en un club de fuera, que sabemos que el nivel está muy alto, en un club también de aquí de España, que la Liga Sobal no se queda nada corta, y ya pues lo máximo sería jugar en Europa y poder representar a nivel europeo. És curiós que ningú dels dos m'ha anomenat els Jocs Olímpics. Bueno, es que la selección es muy, muy difícil de llegar. Bueno, apunteu alt. Ha sigut un plaer, xics, tindre-vos així. Espero que més avant vingueu i ens conteu molts més. Mira, que el currículum este que tinc així, que és molt llarg, siga encara més. Un plaer, moltes gràcies. De res. Nosaltres continuem i anem a parlar, ojo, de boxa. Un esport molt important, al que se'l té un poquet arrinconat. Continuem la nostra secció d'entrevistes i anem a fer-ho per a parlar de boxa. Jo tenia moltes ganes, perquè a Xoc Esportiu encara no havíem tingut el Noble Arte. I avui sí que el tenim de la mà de Carlos Alberto García Lara, més conegut com Carlos Alberto Tyson, al món de la boxa. Carlos, com estàs? Hola, buenas tardes. Muy bien. Jo tenia moltes ganes de parlar de boxa a Xoc Esportiu, però a més de tindre't a tu així, perquè al final eres un referent. Jo he anat preguntant i tot el món te coneix. Sí. A més, te coneixen per el boxeador más noble. Sí, la verdad que sí. Conta'ns això del boxeador más noble. Per pues, què? Pues no lo sé, pero siempre he sido respetuoso con el rival y siempre me ha quedado, me han dicho que soy noble y tal, y se me ha quedado ahí con ese nombre. Mira que es un mal nom difícil de conseguir, ¿eh? Sí. Això de ser noble, sí que és de veres que la boxa no se caracteritza per ser noble i tal, però que te fiquen i si apodo estaràs orgullós. Sí, la verdad es que sí. Molt bé, Carlos, conta'ns un poquet la teua història. Com comença Carlos en el món de la boxa? Pues yo empecé pues con 16 años. Había un gimnasio en el barrio, que de hecho yo empecé haciendo kickboxing, ahí no hacían boxeo. Y nada, veíamos a los mayores que entrenaban ahí y dijimos, pues vamos a apuntarnos aquí a darnos de hostias también. Y nada, empezamos ahí y así hasta que empezó a aguantear con la gente y tal, y empezamos a hacer boxeo
i ahí, d'ahí me quedé. Aleshores, començaves en kickboxing, sí. Més que res per provar, no?, un poquet d'arts marcials, i després ja vas especificar per la boxa. Molt bé. La teva vida no ha sigut fàcil. Anem a parlar clar, perquè tot boxejador, al final la gent pensa és que està en la boxa perquè ha tingut, avui en dia ja no, però antigament sí que una vida difícil. En el teu cas, tu tingueres una infància difícil. Difícil no, o sea, a ver, vamos a ver, yo antes era muy diferente ahora, siempre estamos en la calle, yo me peleaba mucho por ahí, en la calle, y gracias al boxeo sí que es verdad que la disciplina que me ha dado, pues, me ha hecho ser hasta hoy la persona que soy, pienso yo. Disciplina, Carlos, y valors, ¿no? Sí. Al final la boxa s'entén com un esport que ha salvat moltíssimes vides, que seguirà salvant moltíssimes vides, perquè no hi ha sols així en Espanya, sinó a la resta del món, xics o xiques que desfavorides o que potser no els ha acompanyat la sort, han encontrat en la boxa aquest punt de disciplina, no?, que comentaves tu. En el teu cas, començaves a 16 anys, i com va ser la teua carrera? Conta'ns un poquet. Pues yo empezamos un grupo de 4 o 5, ¿vale? Y nada, pues antes se llevaba un interclus, íbamos a otros gimnasios a guantear, y cada vez que yo iba a un gimnasio a guantear, me picaba un poquito más. Dice, hostia, ¿hasta dónde puedo llegar yo? Y ya empecé a hacer unas veladas de boxeo, sobre todo eran en Sueca o Sedavid. Y ahí fueron mis primeros combates, con un chico que era Tony Tomás, que fue campeón del mundo hispano. Mis primeros dos combates fueron con él, que de hecho los dos fueron nulos, mis primeros dos combates. Y de ahí cambié ya a Sedavid. En Sedavid había mucho nivel, la verdad, y mucha gente para guantear, y di el paso a Sedavid. Y en Sedavid ya seguimos pues, peleando por ahí, por Madrid, Murcia, por muchos sitios, y la verdad es que bien. Hem de dir, perquè ho tingui al cap, ahir estem mirant entrenant això sense David, se n'acaba d'anar el vídeo, veiem com estaves entrenant sense David, hem de dir que has sigut campió de la Comunitat Valenciana i subcampió d'Espanya dues vegades. Sí. No tot el món pot dir això, sí. Carlos. És difícil arribar ahir, eh? Sí. Com te sents? Quin és el teu sentiment al ser campió de la Comunitat Valenciana i, a més, arribar dues vegades a disputar el campionat d'Espanya? Pues imagínate, el primer año yo fui por probar, fui con 27 años. Claro, mi entrenador siempre iba detrás mía que tenía que probar un campeonato de España para ver lo que era y tal. Y ese año me decidí a ir. Y yo, pues para pelear, yo esperaba pues hasta donde llegara. Y cada día íbamos peleando y iba pasando de ronda. Así hasta llegar a la final, que fueron 4 rondas. Y la verdad es que una vez allí, pues imagínate. Mare de Déu. He vist que has estat junt a Maravella Martínez, a Castillejo també, i altres noms importants en el món de la boxa. Quin és el teu referent, o quin va ser o ha sigut el teu referent en el món de la boxa? Mi referent ha sido Tyson, la verdad. La manera de pelear, la brutalidad que tenía... Estem veient imatges al costat de la teua... imatge actual de quan combaties. Recordes ixe combat, quin va ser? Este fue en 2019 contra un chico de Alicante, Mohamed Cachorro. Contra el Cachorro. Molt bé. I ahí estábamos los dos, habíamos subido mucho de peso porque llevábamos años sin boxear. De hecho, él cuando en su día era peso medio, ¿sí?, y ahí peleábamos los dos en peso semipesado. I això, clar, això va ser degut a que duies molt de temps parat. Sí. I alguna lesió, pot ser? Sí, sobretot d'espalda. D'espalda i rodillas també, diverses operacions. Recordes algun combat en especial? Alguno que digues, uf, en este me vaig sentir superbé o sempre el tinc present? Sí, hubo un combate en Sedaví contra David Sarabia, muy buen boxador, que hicimos los dos un combate espectacular. La gente saltaba, vibró ahí con ese combate. A mi m'han comentat que uno va ser molt espectacular teu perquè estava el pavelló atiu, estava el pavelló ple, i que va ser contra Glody Eneste. Glody Eneste, sí. En Noruec, pot ser? Campeón de Noruega. Campeón de Noruega. Segons el que m'han contat a mi, cada vegada que connectaves un colp, el pavelló ruixia. Sí. I com te sents ahí? Quan veus que el pavelló, cada col que pegues el pavelló està en tu? Sí, pues sinceramente la gente al final la oyes,
es un fondo que no estás pendiente de eso, está más pendiente de lo que te está diciendo tu entrenador antes que la gente. Sí que es verdad que se escucha, lo escuchas, pero no a lo mejor la fuerza que luego al verlo en un vídeo dices, hostia. Moltes vegades la gent pensa, Carlos, i si estic equivocat me corregeixes, en la boxa no va de pegar, no? La boxa va de que no te peguen. Exacto. Es un deporte muy inteligente. Yo creo que es el deporte de contacto, o sea, más... Calcular, exacto, no? Has d'esquivar, has de pegar, has d'intentar que, sobretot, que no te peguen. Si tu pegues, si no te peguen, guanyes. Sí, això està clar. Sí. Molt bé. En quin pes competies? En quina categoria estàs? Semipesado. Semipesat, que és la franja... 76 a 81. De 76 a 81. Entrenava en 84 kg, 85 i para quan tenia que pelear bajava a los 81. I quina ha sigut, les teves estadístiques, quines ha sigut? Has fet un... 50 combats, m'havies dit, sí, d'alto baix? Sí, alrededor de 50. I ens podies dir d'alto baix victòries, empats, nulos... Pues... 3 nulos i 4 derrotes. 3 nulos, 4 derrotes i 43 victòries. Sí. Uau, uau. O sigui, és, bueno, són xifres de molt bon boxejador. A mi sí que és de vegades que m'havien comentat que havies perdut pocs. Però clar, de 50 guanyar-ne 43. De fet, 3 nulos ja són 46. Haver perdut sols 4 combats. Uau, sí. Increïble. Enhorabona, Carlos, de veres, enhorabona. M'ha cridat molt l'atenció i de fet és que no és que m'haig de cridar l'atenció sols, és que m'ha emocionat. He vist a xarxes socials que vas fer un combat per una amiga. Sí. Un combat per una amiga que estava malalta. I tu vas dir, si tu te cures, si no sé, així m'ho rectifiques, si tu te cures, jo puja al ring, o jo puja al ring per a que tu te cures, no? Algo així, sí. No va ser. Conta'ns un poquet, sí, com va ser la història, perquè és molt bonica. Sí, és una amiga, vale, que detectaron un linfoma de Hawkins, vale, y la verdad es que lo pasó mal, la preocupación con dos chiquillos, su marido y tal. Y hablando y tal, le comenté, si te suena la campana, yo boxeo y tal. Y así fue. Y de hecho fue este último combate que me preparé contra todo pronóstico porque yo después de tantos años sin boxear y con las rodillas como la llevaba, la espalda y tal, la verdad es que pude prepararme bien. De hecho quise volver a hacer otro combate, pero ya entrenando ya me quedé enganchado de la rodilla, o sea, de la espalda y ya no pude volver a boxear. Quina llàstima, Carlos. Me va emocionar molt veure el teu lema, el teu missatge a la samarreta. Ficava algo així, de memòria ho dic, la vida és com el boxeo, no pierde qui en cae, sinó qui no se levanta. Exacto. Crec que és un missatge... Sí. Al final és el missatge que dona la boxa, no? Que jo comparo molt la boxa a la vida, no? La vida te pega molts cols, però tens que anar superposant-te. La boxa podien comparar un poquet això, no? Sí. Tu en la boxa, durant la teva carrera, vas a rebre molts cols, però tens que ficar-te en peu. Claro. I aquest lema, de veres, que m'encanta. Estigueres en Maravilla Martínez, pogueres xerrar en ell un ratet? No, la verdad es que no, porque claro, todo el mundo quería hacerse fotos con él, claro. y no pudo hablar, pero bueno, se ve buena gente. Saps que Maravilla Martínez té ara mateixa 46 o 48 anys, crec que són 46, i està combatint professionalment. Sí, volvió, creo que el último combate lo hizo el año pasado. No sé, está ahí entrenando a ver si vuelve a pelear, pero sí, lo que ha hecho Maravilla ya tiene mérito, porque profesionalmente no es lo mismo que amateur. Cuando te preparas profesional... Claro. Tú imagina't, y amunt en 46 anys, El cos ja te diu, para un poquet. Tu has deixat la boxa, però la boxa t'ha deixat a tu? No. És que... Això nunca. Això mai, eh? Sempre, els boxejadors sempre tenen com a algo dins, no? Que necessiten traure, com a que vos queda un últim combat, no? Sí. T'agradaria alguna vegada fer un últim combat? Yo creo que el último combate lo hice... Ya lo vais fer, sí. No? De hecho, con la edad que tengo y si estuviera bien físicamente, sí que te podrías preparar, pero de hecho hoy en día correr un impacto seguido por la rodilla no puedo. O
sea, hago deporte, ¿vale? Voy al gimnasio, fortalezco sobre todo las piernas, pero yo creo que prepararme otra vez no lo... Está complicada la cosa. Sí, no lo veo. Y yo te digo, ya que ahí está, Maravilla Martínez, ya que no pots competir, ¿per què no prepares a la gent per a competisca? ¿Per què no montes un gimnàs? Jo t'ho llance, eh? Bueno. Així a Torrent no tenim un gimnàs de boxa. Estaria molt bé, sí, que, pues... que t'ajuntaràs en algú i diguereu, sí, anem a fer un... però de boxa a boxa, no, no vull dir ni fitboxing, ni MMA, que també pot ser, però... Boxa, no n'hi ha boxa a Torrent, estem desesperats, ho cridem, per favor, boxa a Torrent, és que se'n tenim que anar a Sedaví, o a Picanya, o a Sueca... Pues me la han ofrecido varias veces, la verdad, y de hecho estuve un tiempo dando clases en el ERCA, ¿sí? Pero para que al final por el trabajo pues no me venía bien, no podía cuadrar los horarios, pero sí, no lo descarto. És que seria, a banda, ja te dic, és un esport molt sol·licitat i que no tenim oferta així a Torrent. Aleshores, en ERCA estigueres de monitor. Sí. Molt bé. Pues jo soc mestre, tu ja saps que jo soc mestre, i jo te convido davant de tots, perquè no te puguis escapar, a que te passes pel col·le i facis una xerrada als alumnes, que a ells els agrada molt, veuen també una història de superació, al final tot boxejador té una història de superació. Si ja nosaltres com a persones tenim tot el món una història de superació, els boxejadors crec que més. Estàs disposta a passar-te pel col·le? Sí. A més tenim ràdio en el col·le, te podíem fer una entrevista. Sí. Molt bé, queda dit, escolteu, ho he escoltat i ho heu vist, queda dit. Creus que la boxa és la gran oblidada dels esports a Espanya? Sí, la verdad es que sí. Hace, con lo que ha sido hace años aquí en España, el boxeo, pues, la verdad es que se habla muy poco. Y ahora se está moviendo un poquito, pero yo de cuando estaba, en los años que yo boxeaba, sí que es verdad que estaba un poquito olvidado. Dona ràbia, no? Dona ràbia que a lo mejor altres esports gocen de la simpatia, no? De la premsa o inclús de la gent, no? I la boxa com a que en tant d'esforç que se necessita per a practicar-la, estiga arrinconada, no? Com he dit jo abans de començar. La boxa és un esport que jo practique boxa a nivell aficionat, a nivell aficionat, però és molt complicada. El tema del, sobretot, la posició, els peus, ballar, menejar-te sobre el ring, analitzar al contrari, esquivar, no és gens fàcil. I arribar a dominar-la, tu molta faena. En este cas tenim a Carlos, que, com hem dit, campió de la Comunitat Valenciana, subcampió d'Espanya, dos vegades. No vaig acabar la entrevista sense fer-te la pregunta que volia fer-te abans de conèixer-te, perquè no te coneixia fins que has vingut, i ha sigut un plaer. Què sent un boxejador moments previs a pujar al ring? Los momentos previos, pues, es nervios, ¿vale? Y es desear que llegue, que suene la campana, para empezar el combate y que desaparezca todo y estar ahí en tu sitio, dijéramos, ¿vale? Porque al final lo que un boxeador quiere es eso, pegarse en un ring. Quan puges al ring, has comentat abans que no estàs pendent del públic, estàs pendent d'analitzar el contrari, d'escoltar el teu entrenador. En este cas, tu has tingut tant a Parra com a Tamarit, no? Si no m'equivoque. Sí. Què pots dir-nos de Parra i de Tamarit? Pues yo con Parra le debo mucho al boxeo, porque empecé por él, digamos, y mis primeros años ha sido con Parra, mis primeros combates, y luego sí que es verdad que yo creo que a Sedaví me fui con 19 años, estuve 3 años con Parra, entonces con Tamarí he hecho toda la carrera de boxeador. Tamarí ha sido un buen entrenador, muy buena persona, y ahí en Sedaví lo quieren mucho. ¿Qué nos contes del gimnasio de Sedaví? Gimnasio, vamos, espectacular, ahí tenemos a Tamarit. I este eres tu més jovenet, eh? Sí. Prou més jovenet. Què ens pots contar del... És curiós, el gimnàs de Sedaví és un gimnàs a l'antigua usanza, eh? Sí, muy acogedor, la verdad. Sí, sí. Yo de primer momento que empecé allí, pues, todo está forrado lleno de carteles de combates, de todos los que hemos peleado en Sedaví. Y una velada de Sedaví, si eran a lo mejor 12 combates, los 12 éramos de ahí, de Sedaví, con gente de fuera. Y unas tardes de Sedaví eran, venga a guantear, pasar por el ring, los botes de vaselina, se acababa. Sí, y tal. De poner la cara, pero toda la semana. ¿Quién ha sido el momento más duro que has tenido al mundo de la boxa?
Pues te podría decir que en el mundo del boxeo pocos momentos duros he tenido. ¡Wow! Ha sido buenos momentos. Siempre recuerdo buenos momentos. ¿Hi ha algo a la vida que t'ha golpejat més fort que la boxa? El fútbol. El fútbol. ¿Qué ha passat? Pues lesiones. 3 operaciones de rodilla y fractura de tibia y peroné. Wow. Entonces, y això, clar, t'ha impedit boxejar més temps del que tu hagués volgut. Pero bueno, al final cuando te gusta algo también, porque el fútbol me ha gustado mucho, he jugado desde pequeño y lo compagina mucho. Yo muchas veces iba a ser David a entrenar y después me iba a jugar a fútbol. O sea, que tú entrenabas, fes el teu entrenament de boxa y de ahí te anaves a jugar a fútbol. Sí. Wow. Bueno, al final, el que naix deportista, no? Sí. És deportista tota la vida. La meva enhorabona, ha sigut un plaer tindre't ací. Espero tindre't més avant perquè seguixis contant-nos històries i a veure qui sap si vens a promocionar el teu gimnàs. Sí, sí. seria algo màgic. Carlos, ha sigut un plaer. Carlos Tyson, sí. En el món de la boxa. Espero que te vagi molt bé la vida. Eres un gran tipo, com se sol dir. Sí. I enhorabona per els teus logros. Muchas gracias. Nosaltres anem a continuar, anem a parlar de futbol, de la Lliga Espanyola, del València i del Torrent. Arranca el temps de tertúlia a Xoc Esportiu. Avui tenim amb nosaltres a Juanjo Frasquet i continua el programa Carlos Alberto García, que l'hem convidat a la tertúlia. Juanjo, com estàs? Ai, pues molt bé, moltes ganes de tornar ací, no? Que sempre és un plaer estar i bueno, ganes de comentar un poquet de futbol. Anem a parlar de futbol, sí senyor. Juanjo Frasquet, company de Sentiment Mestalla i moltes altres coses, batalles vàries. Sí. Carlos, este cada setmana el Madrid s'ha tornat a ficar líder, Girona ja segon empatat a punts. De fet, crec que duen, si no m'equivoque, les mateixes victòries, mateixos empats i mateixes derrotes. Al veure el Girona i dalt, t'agradaria que el Girona fera algo important enguany? Pues la verdad es que yo creo que en este punto de la Liga se lo merece. El estar así ya a punto de acabar la primera vuelta, o sea, lo de invierno y tal, y que siga ahí, yo creo que sí que puedo hacer algo y me gustaría, la verdad. Juanjo, un Girona que tú y yo habíamos comentado que bueno, tenía algunas similitudes en aquel Leicester, ¿no? El milagro de Leicester que Ranieri va aconseguir el campionat en un equip que a priori havia de lluitar per el no descendre de categoria. Aquest Girona està sorprenent a propis i estranys i s'ha clavat moltes jornades primer, encara que en esta última, amb l'empat amb l'Atlètic de Bilbao, ha baixat a la segona posició, empatat a punts en el Real Madrid. La mateixa pregunta que li he fet a Carlos, t'agradaria que el Girona alcançara algo important d'esta temporada? Bueno, una de les coses més interessants del futbol, no?, són les sorpreses i, per tant, seria molt interessant veure un equip que destrona, no?, els de sempre. Uh-huh. Inclús els de sempre ja té clave també a l'Atlético de Madrid, perquè jo, per a mi és una de les plantilles més completes, no? Però més que una similitud en el Leicester és més al Rayo, no?, de la temporada passada, un uh-huh. Rayo que arrenca molt, molt, molt fort, que se col·locava allà en Europa, però que a la fi es va desinflar un poquet. No? Sí que fèiem la comparativa, o fèiem l'anàlisi de jugadors que tenia el propi Girona, i no destaca ningú així que digues a nivell internacional, però la direcció esportiva del grup del Manchester City, no? No, ho fan molt bé, i bueno, no m'extranya que estiguen en aquesta posició i que durant les pròximes temporades puguem veure el Girona inclús competint per entrar en Europa de forma continuada. Tu penses que el Girona ha arribat per a quedar-se? Sí, sí, totalment, perquè al final és un projecte esportiu molt ambiciós. No? El Manchester City més de lo mateix. Qui diria a dia d'avui que el Manchester City no és un candidat a guanyar la Champions tots els anys? Pues anys anteriors no se plantejava aquesta opció. Sí que podia estar lluitant per guanyar la Lliga, però la Champions com que se quedava un poquet més lluny. El Girona sí que ha tingut altibaixos, però jo crec que des del grup City estan veient que poden tindre un projecte molt interessant a la Lliga Espanyola. Uau, no ho havia pensat jo d'aquesta manera. Si és de veres que forma part, no?, del conglomerat del Manchester City,
I això, clar, te fa pensar, no?, que en futurs anys el Girona sigui un equip a tindre molt en compte. Has comentat les similituds en el Rayo Vallecano de l'any passat. Sí que és de veres que el Rayo crec que no va alcançar el liderat en ninguna jornada. No se va mantindre en primera posició en ninguna jornada i el Girona sí ho ha fet. Estos jugadors ucranians que han arribat al Girona, Dobik i Chiganov, crec que són, sí, els dos, s'han acoplat molt bé, després Savio també està fent-ho molt bé, Gatxaniga, el porter, bueno, hi ha una sèrie de jugadors, Ángel Herrera, bueno, me dice Àlex Fernández, no? Àlex Martínez? Àlex García. Àlex García, perdó, Àlex García. Quin creus, Carlos, que és el jugador, com si diguem, estàndard d'este Girona? Pues a mí yo creo, pienso que es Savio. Savio la verdad es que desborda muy bien por la banda, tiene el fútbol que tienen los brasileños y tal, y Ángel Herrera también, Alex García en el medio, la verdad es que muy bien. Son jugadors, y Ángel creo que juega en Español, si no me equivoqué, Juanjo. Sí, va jugar en Español, es jugador también de la franquicia City, va sonar per al València, finalment no va vindre, de fet crec que va tindre una temporada prou fluixa abans de que sonara per al València i per això no va recalar així. Com diu Carlos, Ángel, Aleix i sobretot Savio, no? Crec que són un trident ahí que fa molt de mal als equips contraris. No penseu que el Real Madrid a partir d'ara ja no va a baixar de la primera posició, Carlos? No creo yo que el Madrid pueda aguantar primera posición mucho tiempo, la verdad. Vienen los equipos de atrás, Atlético Madrid está muy bien, Girona está bien, pero luego tienes otros equipos que cuando toca jugar contra el Madrid yo creo que le pueden ganar. ¿Cómo? El Valencia. También, ¿por qué no? Porque el Valencia cuando vaya allí puede pasar cualquier cosa, la verdad. Sí, quan el Madrid ve a Mestalla, bueno, es tornen boixos, no? Pareix això com si fora, com si jugaran a la final de la Champions i, bueno, moltes vegades els jugadors del Madrid ho han dit, que solo se esfuerzan contra nosotros, com a recriminant, no? Bueno, al final també és un partit motivant jugar contra el Real Madrid. Aleshores, Carlos, tu penses que no va a baixar, o sea, que sí que va a baixar el Madrid de posició? Sí, yo creo que sí. Pues Madrid tiene Champions, Liga, Copa del Rey, mantenerse ahí ya en primera posición lo veo complicado. Está complicada la cosa. ¿Com ho veus tu? Sí, no, també és molt important el factor del virus FIFA, no? O sigui, ja ho hem vist en les últimes jornades i va ser molt complicat, però ja no va ser complicat perquè el Madrid punxe, sinó perquè, com ve dir ja Carlos, l'Atleti, jo veig, sempre ho he dit, esta temporada el veia un seriós candidat. Crec que l'armari de l'Atleti encara no ha eixit, mentre que Real Madrid i Barcelona patirà per tanta competició i el calendari tan exigent que tenen. Madrid i Barcelona estan tenint molts jugadors lesionats. L'Atleti de Madrid té un equip, com tu dius, amb molt de fons d'armari i a més té un partit menys, ja que cal recordar que té un partit menys. Està a 4 punts del liderat i en un partit menys que s'ha de jugar. En el món del futbol aquesta setmana ha hagut una acció on Jesús Navas, no sé si ho pugui veure, Jesús Navas feia el xas de la cara dura a un dels assistents i ha sigut expulsat. No és la primera volta que passa en el futbol, no serà l'última, però ha sigut expulsat. I això a mi em fa plantejar-me, Jesús Navas expulsat per fer un xast, Iago Aspas la setmana passada, o fa dues setmanes, va tirar la tele del monitor del VAR a terra i no ha tingut conseqüències. Gaià, per parlar dels àrbits, 4 partits. Gent que parla dels àrbits també no els sancionen, com per exemple Ancelotti, el mateix Iago Aspas també que va parlar sobre... Què opineu d'això? No tindria que ser tot molt equitatiu, no tindria que ser per a tots igual, Carlos? Pues sí, la verdad es que sí, pero bueno, luego cada árbitro tiene su criterio y sí que es verdad que Federación igual debería actuar en esos casos para equiparar a todos los equipos. Es que si no... vienen els agravis comparatius, no? Per què a este sí, per què a mi no? Per què Jesús Navas ara fa ixe xast i sí que el tires? I a lo millor, què sé jo, anys enrere, Luis Suárez, que se menjava els àrbits i els deia que callaren i tot, i no li dien res, per què hi passen ixes coses, Juanjo? En estes altures. Al final n'hi ha una influència política dintre de lo que és el món del futbol, no? N'hi ha molts interessos que se menegen ahí darrere
Uh-huh. I al cap i a la fi, el que no se vol permetre és que els equips grans, que són els que més venen, uh-huh. isquen perjudicats i, per tant, baixen qualitat a lo que és la Lliga. Jo sóc aixina i s'ha demostrat al llarg dels anys. El famoso no descenso del Real Madrid i del Futbol Club Barcelona ve per això. Són les grans ciutats d'Espanya, són els equips referents de les grans ciutats d'Espanya i no es pot permetre. I a dia d'avui està més que vist, més que sentit per el propi Tebas de que els equips d'arriba són els que venden. Sí, és de veres. Inclús el propi Rubiales, a l'hora de fer la Supercopa d'Espanya, pensa en els equips grans perquè venguin més drets televisius. Sí, és de veres. Però això, Juanjo i Carlos, a altres països no passa, perquè, per exemple, a Itàlia sí que van descendre a la Juve, si no recorde mal, a Argentina van descendre a River, si no recorde mal, no? I, clar, veus que en els altres països sí que ho fan, i així en Espanya no n'hi ha ningú que diga no, hasta sí hem arribat. Perquè al final tu fas sota caballo rei. O sea, es a dir, tu tens una lliga espanyola en la qual Real Madrid i Futbol Club Barcelona són els que més venen, inclús ara l'Atlético de Madrid en tota la uh-huh. gestió xinesa, i tu lo que fas és, estos són els que més venen, a estos els he de protegir. En vegades de dir, no, vaig a intentar que els altres equips siguin més competitius, que els altres equips aconseguisquen vendre més, uh-huh. que és lo que se fa en la pròpia Premier. Sí, totalment. L'últim que en la Premier, perdona sí. aquest tall, en la Premier no se ven els drets d'un equip o d'un altre, uh-huh. se ven els drets de tota la Lliga. Sí. No, i les diferències a l'hora del repartiment econòmic. Uh-huh. Ahí és quan s'aconseguís que un equip que recent acaba d'arribar de segona divisió aconseguisca guanyar la Premier League, uh-huh. que és el que va passar. I és el que moltes vegades hi ha sorpreses. Per què? Pues perquè l'últim que puja s'endú un benefici de 100 milions d'euros entre els televisius. Quan així la diferència és abismal. No sé si eren 10, 12 milions d'euros sí. per a l'últim equip que pujava. Sí. I l'equip com se pot mantindre? Després és quan passen les polèmiques de no, és que hemos ido al campo de l'Eibar i és que el césped, claro, un césped, un canvi de césped que igual val 3 milions d'euros que per al Madrid i Barcelona no és res, mm. és el salari mensual d'un jugador, mentre que 3 milions d'euros se li invade el pressupost. Totalment. Estem veient en imatges a Sergio Ramos, l'expulsió d'este cap de setmana, on Sergio Ramos es sorprenia, no? Es sorprenia de que l'expulsaren, de que li treien la segona groga i l'expulsaren. El mateix Sergio Ramos li diu, ve al VAR, l'àrbit va al VAR i no és que li trau la segona groga, és que anul·la la segona groga i li trau roja directa. Sergio Ramos no està acostumat a aquestes coses. Jugava en el Real Madrid, després anava al PSG, i en aquests equips grans d'Europa, de Champions, l'arbitratge és d'una altra manera. Encara que tu intrínsecament estàs allí i no ho notes, quan arribes a equips com el Sevilla, com el València, va dir l'Atlètic Madrid, però tampoc, l'Atlètic Bilbao, etc., ho notes. Carlos, està notant-ho, Sergio Ramos, el jugar en el Sevilla sí. i no jugar en el Real Madrid? Sí, la verdad, puede ser, que lo miren diferente, con otra expectativa. Pero bueno, yo creo que la expulsión al final es merecida, porque sí, le podía haber hecho daño. Sí, no, sí, puede sí. ser que no vaya con la intención de hacer daño, pero podía haberle hecho daño. Sí, sí. Hi ha diversos exemples, no? Vull dir-te, al final tot ve a lo mateix. No pots debilitar els equips grans. A part, la pressió mediàtica que es patís. Tu quan jugues contra el Real Madrid, en el moment en què te marquen el segon o el tercer gol, tu ja saps que no pots remuntar aquest partit. Uh-huh. O això és el pensament que se té. Per tant, això també els passa als àrbitres i això els passa en línies generals. El cas de Sergio Ramos no és l'únic. Ha passat també en Casemiro que això ha ressonat molt. Casemiro, dos sí, expulsions durant els 10 anys en el Real Madrid, dos o tres expulsions en dos anys en el Manchester United. Uh-huh. Quin és el problema ahí? Pues al final que tornem a lo mateix. Qui té el poder en aquest sentit, no? El poder que tenen els equips grans. Bueno, al final te pares a analitzar, Carlos i Juanjo, i penses, clar, l'expulsió d'un jugador, per exemple, del Real Madrid, no? O del Barcelona, no? És igual. Imagineu que expulsen a Vinícius, ¿vale? Mm-hmm. Trauen roja directa. En aquest moment, pareix una tonteria, però no ho és. La venda de camisetes pega un baixó aixina. És com quan Cristiano Ronaldo, no sé si recordareu, que va entrar a una roda de premsa i va apartar les Coca-Coles. Mm. La venda de Coca-Cola es pega una baixada, perquè Cristiano Ronaldo havia despreciat, no, la marca. En este cas passa el mateix, una expulsió d'un jugador, que sé jo, una sanció a un jugador, fa que la venda de camisetes caiga, que els periòdics no se venguen de la mateixa manera que se venen si aquest jugador ha marcat un gol o si aquest jugador
ha fet un bon partit, etc. M'enteneu el que vull dir? Sí, sí, està clar. I diguem Ramos, i precisament Ramos... No, ha sigut Ramos un... perquè el tenim ara en imatges. No, no, però que precisament ha sigut un dels jugadors més expulsats en la història de la Lliga Espanyola, sí. Però... I vestia la camiseta que vestia i moltíssimes vegades a parlar, no se li expulsa més vegades per el color que duia. I ja no és Real Madrid, o bueno, bé, si voleu no ho diguem color, diguem l'envergadura, no? O la importància, la grandesa, sí, dins del futbol espanyol. Perquè recordem els primers anys del Cholo en l'Atlético de Madrid, que el projecte era molt ambiciós, el projecte era col·locar-se entre el Real Madrid i el Futbol Club Barcelona, i també se li concedia molt a ese atleti del Cholo. Sí, és de veres. N'hi havia moltíssima permissibilitat a l'hora de les faltes, a l'hora de les targetes. Què és això? Això és dir, no, senyores, cuideu-nos que nosaltres anem a estar allà dalt. Que nosaltres anem a ser top. I realment ha sigut així, i ara l'Atlético no diria jo que és un equip agressiu. No, no. Però també té diversos favors arbitrals dels seus dos últims anys. El que és que, a no ser el Madrid i el Barça, no té el foco en l'Atlético Madrid, però sí que n'ha tingut. Carlos, anem a passar... Mira, ahí està la imatge de quan Cristiano Ronaldo va llevar les Coca-Coles. Va ser molt, molt curiosa. Anem a centrar-nos un poc més en el València. Carlos, has vist un València diferent al de l'any passat, encara que els jugadors pràcticament és la mateixa plantilla. Creus que és important que aquests jugadors joves s'assenten en l'equip i facin molts partits junts per a que qualle aquest equip? Pues sí, poco a poco, y lo están demostrando que están jugando mejor, la verdad, y están puntuando y por lo menos no se ve el Valencia del año pasado, que estabas toda la temporada ahí abajo y estabas con el AI que vamos a segunda. Sí, el otro día comentaba en tu video en Mestalla, no es un Valencia excepcional, pero es un Valencia que competís els partits. Es un Valencia que ya no fa el ridícul, ¿no? L'any passat, bueno, anaves als camps i te passejaves, i enguany, per exemple, estan tocant el baló, estan... Més, estan jugant a l'estil, si us doneu compte, Rafa Benítez, en l'època del 2004, salvant les moltes diferències que n'hi ha, però estan jugant, per lo menos, donant la cara, no?, que se diu. Veiem imatges a Pepe Lu. Què li ha aportat Pepe Lu, Carlos, al València? Yo creo que Pepe Lu hace mucho, o sea, le ofrece mucho al Valencia. De hecho, es uno de los principales jugadores para mí que tiene ahora mismo el Valencia, junto con Javi Guerra, son dos grandes jugadores. Javi Guerra, menos mal, que tenemos un jugador que hay sí de la cantera y no le tengo que fichar, porque fichar, Juanjo, no anima a fichar res. Es parla de... Tienes así el teu informe que has fet, ahora anirem en ell, informe Fraskinson, en el que analices el Valencia, y después parlarem también un poco del Torrent. Vinga. Talla l'actualitat del València, desquartissa-la. Sí, bé, realment a l'hora dels fitxatges el València està en beneficis després de molts anys, no? Perquè aquesta venda de Yunus, pues, va ser molt important en el mercat estival. I bé, ara sí que s'estan parlant de dos noms. S'està parlant de Carlos Vicente, del Racing de Ferrol. Sembla que ja està quasi fet. No sé si arribarà en el mercat hivernal, sinó o si arribarà en estiu. El jugador del Racing de Ferrol, de 24 anys, acaba contracte en juny del 2024, pròpiament. Per tant, si no arriba en el mercat hivernal, segur que arriba en estiu. No? Un jugador que juga per banda dreta amb 3 gols i 4 assistències, aportant més d'un terç dels gols del seu equip. Per a mi no és del més destacable en segona divisió. Sí que és destacable que el Racing de Ferrol està lluitant per els play-offs d'ascens, el qual no és un equip que a priori passarà això. No? Però sí que veig que n'hi ha jugadors en segona que poden tindre més futur, perquè són més joves i tenen més gols, tenen més assistències dins del que són els rànquings. No obstant, si la secretaria tècnica del València s'ha fixat en ell, serà per alguna cosa, no? I després tenim a Peter Federico, o Peter González. Tu parles del Real Madrid? Sí, del Castilla. Que, bueno, mateixa posició, extrem dret, i el que sí que és interessant en ell és que els últims 4 partits és quan ha sigut titular i és on ha collit eixe gol i eixes 2 assistències. No? En 21 anys, titular en el Castilla, aportant ja en aquests últims 4 partits, el fa ser un jugador més interessant. Aportarien, Juanjo?
Sí, jo crec que sí. Sobretot, Juan Carlos, això ho hem parlat moltes vegades, tot el que siga a cost zero real, vull dir-te, perquè podríem parlar d'un Laix Moriba o Nico González que arribava cedit al València, però que el seu cost de la fitxa era totalment desorbitat a lo que és el planter del València. Per tant, si arriba un jugador gratuït o per 300, 400 mil euros i la fitxa és una fitxa normal i accessible, evidentment jo crec que sí que poden aportar. I el més important i destacable, si venen fitxats, si són jugadors que pensen i senten que van a estar mínim 3, 4 anys en l'equip. Perquè al final una de les coses que li va penalitzar a Nico González, i crec que enguany en l'aeroporto també li està penalitzant, encara que enguany sí que s'ha anat venut, no? Però ese pensament de jo he de tornar al Barça. Sí, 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 sí. Ese pensament de jo l'any que ve estic en el Barça, que sí. Ho va dir. Entonces, tu has de vindre al València pensant que estàs en el València i ja està. No? I que pots quedar-te en el València. I que t'agradaria quedar-te, però que ja no és la preocupació número uno, no? I però, bueno, però el que deies de Pepelu, aporta treball, sacrifici i ganes. Que és moltíssimes vegades el que li falten als jugadors, perquè els jugadors que arriben a primera divisió arriben en qualitat, arriben en una forma física... Sí, això ja és pressupost. ...envejable. No? Per tant, un jugador que arriba a primera divisió i no rendís, és perquè no vol rendir. Parles de rendiment, anem a... Conta'ns el rendiment del València. Sí, al final estem sentint-ho molt en les rodes de premsa. Apreten a Baraja per a que comente si l'objectiu ja pot ser més ambiciós, perquè realment les sensacions de l'equip és que és un equip competitiu, més enllà dels números, perquè els números són molt similars al de les últimes 5 temporades, no? Però Baraja es manté en la línia. Per què? Perquè sap que n'hi ha moments, perquè les temporades són molt llargues i les dinàmiques roïns poden arribar, i és el que pense que va passar ara en el mes de desembre. Sí. Que tenim 4 eixides... Compta'ns els partits fins al final d'any. Perquè sí. no és fàcil, eh? Sí, és una muntanya. Simplement jo me quedaria en desembre, val? I a partir de desembre ja estaríem parlant d'altres qüestions. Si tu en desembre traus uns bons resultats, són 5 partits, per exemple, tens l'eixida a Girona, tens l'eixida a Getafe, tens el partit de Copa contra la Rosa, tens l'eixida a Vallecas, te ve el Futbol Club Barcelona. Si tu d'aixos partits traus bons resultats, podem parlar d'altres coses. Mentre no tragues, és que sento optimista, 1, 2, 3 punts pots traure. Sent molt optimista, perquè són eixides molt complicades, de les més complicades que podries tindre, i te ve un Futbol Club Barcelona en necessitat de guanyar. Per tant... Sí, a més, quan tornem a Xener, si no recordem mal bé el Villarreal, o sigui que fàcil no ho anem a tindre. No, a més, un Villarreal molt millorat ara en Marcelino, que el poquet de temps que du ja s'ha notat, 3-1, l'altre dia, i jo crec que el Villarreal va anar ja cap amunt, amb este entrenador. Quina opinió tens, Carlos, de Marcelino? Que l'hem tingut així en València, ha estat en el Villarreal... Pues su número lo dicen, ¿no? Él ha demostrado el juego que tiene y más con el Villarreal, y de hecho el primer partido le mete 3-1, después del tiempo que llevaba ahí que no puntuaba como tocaba. Es curioso, ¿eh? Que sols un canvi d'entrenador. Tu que has jugat a futbol tota la vida, Carlos, t'ha tocat viure això? Que tiren l'entrenador i que vinga un entrenador nou? Pues sí, la verdad es que sí. Sí, pero... Y de hecho, lo que dicen, cambio de entrenador, victoria segura. Segura, ¿no? Sí. Y esa máxima se sol cumplir, sí señor. Juanjo, vull que ens contes què ha de fer el València en estos partits abans de que acabe desembre, per a distanciar-se ja totalment de l'objectiu que té, que és evitar el descens. Bueno, havies parlat d'un punt, 3 punts... Sí, és que és molt complicat, i a més, bueno, ara en els últims 5 anys, a aquestes alçades de la temporada, en jornada 14, és quan més allunyat estàs. Vull dir-te, t'estic parlant fins i tot de la 18-19, en la qual acabarem entrant en Champions, no? En aquesta temporada teníem 17 punts i estàvem a 6 del descens. A dia d'avui estem en 19 punts, a 6 d'Europa i a 11 del descens. Què ha de fer el València? No tindre por. Jo crec que és fonamental no tindre por d'anar a casa del Girona, no tindre por de visitar a l'aguerrit Getafe, d'anar amb molta personalitat a Vallecas i de plantar un partidàs en Mestalla contra el Futbol Club Barcelona.
Vull dir, és actitud. Al final és fonamental, perquè el futbol ja estem veient-lo, les característiques són molt reconeixibles i Baraja està fent molt bona funció a l'hora de marcar una pauta. Objectiu del València? No descendre. Per què? L'objectiu número 1. Per què? Perquè l'objectiu número 2 és establir un projecte a mitjà llarg termini, a nivell d'estil de xoc i a nivell de mentalitat futbolística. I tu creus que en els actuals dirigents vas a establir un projecte? N'hi ha una cosa que... Termini? Sí, jo no veig per què no. És a dir, una cosa... al final hem de... Jo sempre ho he dit, no? Que tenim la gestió de Peter Lim com emboirant el que és la perspectiva real del futbol. Què és el que passa? Que el València sempre ha venut jugadors. El València, quan tingueu una Emery cada any, li venien els millors jugadors. Sí, Juanjo, però anem a veure, una cosa és vendre jugadors i una altra malvendre jugadors o regalar jugadors. Està clar. I cada any descapitalitzar l'equip. És una cosa... No sé com ho veus tu, Carlos, perquè sé que no eres aficionat del València, però si fores aficionat del València, com te sentiries que el teu president està descapitalitzant l'equip? Està venent i damunt merent molt barat. Pues sobretot impotència. Impotencia en ver lo que está haciendo con el Valencia y gracias que no está yendo a más, pero bueno. I ja la paraula, crec, clau. Sí. Impotència. És que crec que és el que sentim tots els valencianistes, és impotència de veure que tu no pots fer res perquè este tio estiga descapitalitzant l'equip i convertint-lo en un equip molt xicotet. Carlos, quan tu creus que eres jugant a futbol, el València era un equip important. Era un equip que arribava a finals de Champions i era un equip que guanyava lligues. I ara mateixa. O sigui, quina imatge tindran els xiquets que estan en el col·le ara del València? Perquè pot ser que sigui l'Sporting, no? D'aquells anys que nosaltres, quan érem adolescents, no? L'Sporting, l'equip ascensor que pujaven i baixaven. El València, quina imatge està donant? O sigui, és que ens l'han descapitalitzat, no, Carlos? Sí, jo crec que sí. Però bueno... Siempre hay que pensar que volverá donde siempre ha estado. De hecho, hace la última copa final de la Copa del Rey fue hace 2 años, ¿no? Sí. Y, o sea que... I a més arribarem a 2 finals de la Copa del Rey molt juntes, que, bueno, al cap i a la fi això mos dona un poc d'espenta, però, Juanjo, quin sabor te queda de boca? Sí, no... Sense llevar-te la raó en tot el tema de Peter Lim i que precisament enguany, quan acabava el mercat d'estiu, jo comentava, no? El València és el que té la plantilla més debilitada perquè, sobretot en números de jugadors, perquè, per exemple, no se comptava en Guillamón, teòricament, i llavors fèiem un compte que anaven 14-15 jugadors. Sí, sí, sí. Que no n'hi ha més, inclús ja comptant en els Javi Guerra, Diego López i Fran Pérez. I, per tant, el València està debilitat en aquest sentit i s'ha demostrat que quan han hagut 2-3 baixes, el València sí que no ha competit, com per exemple el partit contra el Betis. No? Però, bueno, jo no soc pessimista perquè, més enllà de tot això, al final l'acadèmia del València sempre és molt bona i crec que hi ha un punt d'intel·ligència per part de la gestió xinesa i és que, bueno, singapurense, i és que realment no van a deixar que el València s'enfonsi perquè això és totalment contraproduent per a la seva idea de futur de venda del València o de treure un rendiment econòmic. A veure si és de veres, Juanjo, a veure si és de veres. Va ser molt complicat tornar a aquests llocs mentre estigui aquesta gestió. Tinc que sí, havies escrit dades destacables de Rubén Baraja. Sí. Conta'ns. Bueno, ràpidament. Sí, és molt senzill. Des que arribà el 14 de febrer de 2023, el València no ha perdut per més d'un gol exceptuant 4 ocasions. No? I això, jo crec que... això és una dada interessant. Sí, és molt interessant, sobretot perquè te definís el que és el València de Baraja, un equip lluitador i que no va deixar-se res en el camp. Però bueno, i aquestes 4 derrotes que tenim per més d'un gol és l'Atleti 3-0, allí. 0-2 contra el Sevilla, és a dir, en casa sí que hem tingut aquesta derrota, del 16 d'abril. I després t'has que remuntar ja a fa un parell de mesos, bueno, el mes passat, el 3-0 contra el Betis, plegats de baixes, sí, jugant en Mosquera de lateral, jugant en Zenk en lateral esquerre, que ho recorde. I bueno, l'última, el 5-1 contra el Real Madrid. Però més enllà d'això, les derrotes han sigut 1-0, 2-1, o para de comptar.
I filant en el que estàvem parlant, de que s'hem convertit en un equip prou més xicotet del que érem, el partit contra el Real Madrid en el Bernabéu, Carlos, arriba al València, no te fa una mala primera part, perquè jo recordo, crec que era el minut 40 de la primera part, crec que té Hugo Duro l'empat, la tira fora en el cap i a la jugada següent marca el Madrid el 2-0. Clar, de poder empatar, perquè el València ja té dos o tres prou importants davant de l'Uni, que podia haver empatat, no les fa. I és que el Madrid te pega. O sea, en el món de la boxa podíem parlar que és un poquet ese boxejador complet, no? Ese boxejador que sap esquivar i quan la té, te la clava. Sí. Madrid tiene eso, la pegada que tiene que no perdona. Y si te descuida, pues si no haces tú el empate cuando lo tiene, pues a lo siguiente es lo que pasó, que te hace el 2-0 y ya psicológicamente pues te hunde. Damunt, el minut que era, el minut te anaves al vestidor. Jo recordo la cara de Hugo Duro, la cara de Pepelu, dient no pot ser, o sea, hem tingut l'empat contra el Madrid en el Bernabéu i mos han fet el 2-0. Però lo del Real Madrid és, com bé diu Carlos, és ese factor psicològic, no? I s'ha vist en les últimes Champions. El Madrid té ese poder de donar-te por antes de començar el partit, té ese poder de que vagis guanyant 2-0 en el minut 85 i que tingues esa por a que te remonte. Sí, i damunt el Madrid, els jugadors del Madrid s'ho creuen entre ells, no? Diuen, si alguien puede hacerlo somos nosotros. Sí, perquè al final la idiosincrasia de l'equip sí, però, és ixa. Però ve a partir d'aquestes últimes Champions, perquè per a mi el Madrid, pues sí, evidentment, els jugadors que té són talla mundial, però crec que ha tingut planters molt més potents que el que podria tindre en aquests moments. Estic parlant de... No, totalment, de plantilles, jo també ho crec. Inclús, ixa generació de la BBC al màxim rendiment, en un Kroos i un Modric espectaculars. Vull dir-te, ixa plantilla donava por realment veure nom per nom. Ara t'apareix Rodrigo i quan menys t'ho aspira està clavador. Sí, el que passa és que Rodrigo és un jugador que té alts i baixos, no és un jugador regular, és un jugador que en un partit te pot fer el que va fer l'altre dia contra el Cádiz, espectacular. Però després desapareix dos partits, tres partits. Aleshores, crec que, com tu dius, la plantilla actual del Madrid no és ni de lluny de les millors que ha tingut en la seva història. No. I és ese factor psicològic, ese factor de som el millor equip de la història del futbol. L'ímpetu, a més, tu parlaves de les últimes Champions, jo ho allargaria més, perquè crec que la història del Madrid és de lluitar, és de fet, l'espíritu Juanito, no? Que seria l'espíritu Juanito, que era, i recorde, parla de memòria, però no sé qui, italià va dir un partido en el Bernabéu molt longo, no? Que se feia molt llarg, perquè hasta el minut 90 i pico que pitava l'àrbit estaves en el aire, com tu dies. Bé, xics, anem a deixar de parlar de la primera divisió, anem a centrar-nos en l'equip d'ací del poble, en l'equip de Torrent, que està en segona ref, i que Juanjo ens ha dut un estudi detallat de conforme va l'equip i les aspiracions que té. Juanjo. Bueno, sí que és veritat que l'aficionat torrentí que mira els últims partits se sent un poc trist, no? Perquè són quatre derrotes i un empat en els últims cinc partits. A més, l'última, contra un rival que està per baix de tu en la classificació, jo crec que podríem haver ahí rascat algo i no tinguem sort. Exacte, però ara és el moment del punt d'inflexió, no? Perquè els pròxims partits que venen tens 5 partits, 4 a casa, i són tots els que estan per baix de tu. La nota negativa és que estàs a 3 punts del descens. La nota positiva és que estàs a un punt dels play-offs d'ascens. Estàs empatat en l'equip que està marcant el play-off d'ascens. Què vol dir això? Que entre el 5è i el que marca el descens, que és el 19 o el 20, hi ha 3 punts de diferència. Sí. Per tant, el Torrent no pot tornar-se a dormir, té que oblidar-se ja de lo que ha passat en aquest últim mes i fer un punt d'inflexió real. Aprofitar aquests 4 partits de 5 a casa i aconseguir mínim 12 de 15 punts possibles. T'imagines com seria o com estaria el Torrent ara mateix en la classificació si d'aquests 4 últims partits haguera tret algo més? Perquè, clar, ara mateix està empatat a punts en el 5è. Sí. Que és el que dona accés al play-off. Recordeu que el primer puja directe a primera ref, segon, tercer, quart i quint se juguen en un play-off una plaça més. Sí, però sí que és veritat que el líder, que és el Lleida, el segon classificat i el tercer van un poquet més en altre ritme. Sí, en altra marxa. Totalment. Crec que són, si no recordo mal, el Torrent, perdó, té 18 sí. I el primer té 29, sí, crec que són. Aleshores,
són 11 punts que ja hi ha terra per mig. Jo crec que el Torrent, si enguany mantinguera la categoria, crec que seria un èxit, i si se col·locara en play-off d'ascens seria una autèntica boxeria fer-ho altra vegada, un altre any consecutiu, ficant-se entre els 5 milions de la categoria, no? És que dono a compte que estem parlant, clar, és que estem parlant del Torrent que volem que xue ja el play-off d'ascens a primera ref. O sea, algo que realment no passa mai i algo que no és l'objectiu real del Torrent. L'objectiu real del Torrent seria mantindre la categoria i estar així en la segona ref prou anys per a consolidar un equip i un projecte que sí que lluitarà per pujar a primera ref. Però, ojo, perquè tot pot passar. Aquesta setmana, el diumenge, juguem, Juanjo, a les 12, si no m'equivoque, així al Sant Gregori, contra el València Mestalla. Exacte. Que està a 2 punts per darrere el Torrent. Que és el que tu dius, no? Està tot aglutinat ahir. Si el València Mestalla guanya, ja ens passa davant. Què cal fer aquest diumenge, Juanjo? Bueno, de primeres, com tot el món sap, el més important dels partits a casa és que l'afició recolze, no? I el més important és que l'afició torrentina, que sé que van en convoi sempre als partits, tant dins com fora, apreti com si fos una autèntica final. Una autèntica final per què? Pues perquè és un punt d'inflexió. Ahí està. Ahí está. Per a mi és un punt d'inflexió. Perquè has d'eixir d'una dinàmica negativa. Mala. Una dinàmica mala en la que s'ha clavat el Torrent, que pot passar, perquè a les altures de la temporada pot passar. A més, crec que tenia un colxó per a poder fer-ho, però ara sí que és de veres que és un punt d'inflexió on has de donar el do de pit i guanyar el partit. Si guanyes el partit, dona compte que te claves a 5 punts ja del València Mestalla, que ja són. Carlos, tu com veus el Torrent enguany? Creus que va a mantenir la categoria amb solidesa o creus que pot optar a play-off? Pues si juega como empezó la liga, seguro que los play-offs lo va a llegar seguro. De hecho, está nada, un punto que ganando a Mestalla te metes otra vez en los play-offs. Y manteniendo los buenos resultados en casa, pues te va a mantener ahí arriba seguro. Es que esa es una de las claus, ¿no? De una de mantener la categoría y una otra de lluitar por algo, el hacerse fuerte a casa y el puntuar más de lo habitual fuera de casa. De momento, forcha a casa estem, pero ya que refrendar eso, Juanjo. Sí, sí, totalmente. Y como te decía, el punto de inflexión ya no es per el punto crítico, per dir-ho de una manera, de que portes de 15 punts un punt sol és aconseguit, sinó per aquest fet, no? de que tens 4 partits a casa de 5 partits que tens per davant. No? És essencial, és essencial totalment, i damunt coincidís en aquest període abans de les vacances de Nadal, i jo crec que és fonamental que el mes de desembre siga taronja. No? Sí, sí, si és taronja, a més, s'oblidarem ja, jo crec, de partir pel descens, perquè si tu traus d'estos 4 partits que tens en casa, segurament el descens el tingués prou lluny, i ahir ja seria pensar en quotes més altes. Carlos, tu com a aficionat torrentí, voldries que el Torrent se centrara en quotes més altes o preferixes que enguany assentem categoria? Bueno, yo prefiero siempre quotas más altas, siempre que puedan permitirse. Pensar en grande, ¿no? Sí, exacto. Y llegar, estaría bien que llegara a primera ref, vamos, para el Torrent seria una bomba. S'imagineu el Torrent en primera ref? Ai, ja està en segona ref, per què no en primera, no? Al final. El tema és què és centrar-se en cotes més altes, és marcar objectius més alts i, per tant, si no arribes, és frustració i és un fracàs? Ahí està el tema, és la delgada línia roja, no? De voler, no poder i després quedar-te en les ganes. Bueno, jo penso que, al igual el Torrent que el València, perquè penso que enguany tenen com a camins prou paral·lels. El València vol, o l'objectiu és mantenir la categoria, igual que el Torrent, mantenir la categoria. Crec que estan respirant del descens, estan prou allunyats els dos del descens, però és que a més, és curiós perquè el València ha guanyat 5 partits, ha empatat 4 i ha perdut 5. El Torrent ha guanyat 5, ha empatat 3 i ha perdut 5. A més, el València té 16 gols a favor i 18 en contra, una diferència de menys 2. I el Torrent té 14 i 16, també una diferència de menys 2. O sigui, crec que el camí va paral·lel. Ojalà el Torrent no patís cap el descens, que això jo crec que sí que va passar, a més, l'entrenador que tenim, Vicent Mir, crec que no anem a patir pel descens.
i ojalà s'assente un bon equip, una bona plantilla, que lo important, crec jo, xics, i si m'equivoque o si penseu com jo, o si no penseu com jo, me ho digueu, seria que el gros de la plantilla continuara any rere any, no, Carlos? Perquè si cada any vas canviant les peces, al final és difícil, no?, que un projecte s'assente. Sí, yo creo que a lo mejor reforzar un poquito la delantera, pero yo por lo demás del equipo lo veo con proyecto. De la delantera jo crec que és una bona idea ara en el mercat, perquè crec que és Zarzo el màxim golejador en 4 gols. Clar, si tu vols evitar el descens, el teu màxim golejador que duga 4 gols està molt bé, però si vols aspirar a quotes més altes, ahir ja crec que necessitem alguna cosa més, Juanjo. Sí, no, i és important, com bé dius, mantindre una línia, de, bueno, la columna vertebral, que almenys porti un any o porti dues temporades. Jo crec que és essencial, això. Sí, i realment el Torrent sí que està fent-ho. Sí que té diversos jugadors que ja porten més d'una temporada en el club, però sí que és cert que n'hi ha quatre especialment que són ja de la confiança del tècnic, que sí que estan participant més com a titulars, que són titulars indiscutibles, no? Com són Ibi, Cano, Lois i Zarzo, i casualment estan en les posicions la defensa, la mitja i la davantera, no? És important perquè a part de que ja se coneixen entre ells, tu necessites líders dintre dels vestidors. Totalment. I per tant, els líders han de ser els que ja porten una trajectòria dins del club, saben el que significa i coneixen tot la indiscocràcia de l'aficionat, de la pròpia ciutat, i jo crec que és fonamental. Però pinta bé el Torrent, pinta bé. Sí, senyor. I el que estem dient és important, no?, que aquesta columna vertebral continuï. Des d'ací demanem al Torrent que seguisca com està, perquè està fent tot genial. Carlos, ha sigut un plaer tindre també a la tertúlia. Gràcies. Juanjo, eres un mestre. No, home, no. Jo sempre prenc dels millors, ja ho saps. Bé, xics i xiques, gràcies per seguir-nos, gràcies a l'Ajuntament de Torrent pel seu suport, com sempre. Esperem que us hagi agradat el programa d'avui i vos esperem en el de desembre. Un abraç molt fort, sigueu molt feliços.